Ara ens centrarem en l'ordinador a bord. Això ho tenim en el frontal del vehicle. Com podem veure, a la part superior tenim evidentment el comptacilòmetres i altres funcions activades del vehicle, però a la part inferior tenim l'ordinador a bord. En el fons ens està dient que el cotxe té 2 km i el parcial últim està a 0. Si cliquem a la part lateral on tenim el límpia, en aquest botó d'aquí, el que farem serà canviar aquesta pantalla. Cliquem i si ara ens hi fixem, ha canviat. Ara el que ens està indicant el cotxe és que el cotxe continua tenint un compte quilòmetres general i la part superior és el temps recorregut en start and stop, és a dir, el temps que el cotxe està parat en funcionament. Si tornem a clicar aquell botó, tornarem a canviar la pantalla. En aquesta pantalla d'aquí, que ara mateix es veuen tres ratlles, en funcionament el cotxe sempre et dirà a la velocitat que has de circular. Això ho fa gràcies a la càmera que tens situada sobre el retrovisor. Si tornem a clicar, aquí et dirà l'autonomia en quilòmetres del cotxe, és a dir, amb la benzina que portem podrem fer uns 250 quilòmetres aproximadament. Si tornem a clicar, canviem la pantalla i això serà l'autonomia en temps, és a dir, depenent de la benzina que portis i la velocitat que circulis, tindràs per més o menys temps. Si tornem a clicar, ens sortirà la velocitat mitja. Si canviem un altre cop la pantalla, el consum mig. I finalment el parcial.